Bon dia, soc Berti i avui estem aquí al Camp Nou de la Cava i anem a fer un dels jocs més esperats perquè ens enfrontarem contra un porteràs. Si fem més de 25 gols, lo guanyem. En canvi, si ell mos les para, perdrem. Xutarem un total de 50 vegades. La cosa està complicada perquè cada 2 tirades li hauríem de fer un gol només per empatar. Avui en tots nosaltres ens acompanya Marc-André Ter Stegen. Ai, perdó. Que està lesionat encara, però quan li dura la lesió? Vale. Que tenim una alternativa. Vale. No! Què? En sèrio vindrà aquí Fàtima Fabra? No pot ser. Necessito reforços i és que avui m'acompanya una jugadora de futbol espectacular que també és creadora de contingut, com és Abril Rodríguez. Què tal? Com estem, Abril? Dale. Mos hem d'inventar una salutació. Abraçada. Quina és la tàctica per enfrontar-nos a Fàtima? És que la Fati és molta Fati, Ja, Tu en quin equip jugues actualment? Jo jugo amb el Sant Pere de Ribes. Vale. Jo vaig estar a punt de fitxar pel Barça. Jo també. Però em vaig fer mal al genoll. A mi no em van voler. Vale, Abril, estàs preparada? Això espero. Comencem. Engresca't, una sèrie de Berti Iau. Hola, sóc Fàtima Fabra, portera de la Queens League i avui no em fareu ni un gol. I el joc comença en 3, 2, 1... Enceta. Joder, el llistó està molt alt. Molt bona! Ara! Ole, 3. No comptàvem que la podríem fallar també, Hola! Guanyarà la Fati, tio. S'havia de provar, s'ha provat tot. I m'he fet mal al Tela. No, és que avui hi ha sort, Ara. La volia despistar una mica. Exacte. Han començat molt bé, però... Emparador. Mira, porten 5 marcats i 7 no marcats. Atenció, al jugador. ¡Vamos! I 3. Bueno, bon intent. Estem aportant noves idees a la Queens League. Sí. Vale. Ui! Ole! Oh, és que... Què ha sigut això? Si arriben a dins de la porteria és gol. Ole! És gol! Si m'empara 2, ja mos ha guanyat. Sí. Joder. És una gran responsabilitat, això, Xuta.
Sí, però les fent la cara, saps? No! Sí. Joder, tio. De l'1 al 10, en quanta confiança et sents? Amb un sí. Hi ha un 6, vale. Vale. Xuta. És gol! Ha entrat, Ha entrat! Ha tocat el ferro! Ha entrat al bar. Ània, ha entrat o no? No tinc ni... És gol, No! No! Joder, puto Berti, tio. Psicològic. Sí! Hòstia! Si t'està agradant aquest vídeo, no t'oblidis de subscriure't i compartir. Joder, tio. Vinga, que empateu, ho podeu fer. Sí! Hòstia! Que queden 4 tiros, 5 tiros? Bueno, m'heu sorprès, però inclús així he guanyat. És trist, Ens hem confiat. Mos han confiat, han començat molt bé. Però bueno, pitjor ser del Madrid. Moltes gràcies per vindre estar aquí i gràcies per fotre estos golassos. Has fotut uns golassos. T'hauria de fitxar algun equip de la Queens League. Aquí teniu, Abril. No. Adéu-siau. Adéu. Aquest vídeo també ha estat possible gràcies a les donacions a l'Aixeta. Fes la teva i contribueix a fer que puguem crear més contingut.